capità de l'equip de Sant Sadurní al centre de la pista. Salvador també al seu costat. A l'altra banda hi ha Jordi Bargalló i Xavi Costa una mica més endarrerit a la porteria. Blade ha aturat novament el porter Miquel Estrada. Atenció, aquesta topada s'enfada. Aleix Moles en aquesta acció que demanava alguna cosa més. Era dins de l'àrea. Partit completament descontrolat. Ritme de vertigen en aquests primers 4 minuts i poc més. I primer gol. Doncs aquí arriba el gol número 300 a l'Hockey Lliga. I 40 i 15 segons d'aquesta primera meitat. I vegin aquí el gol número 300, com dèiem, de Xavi Costa, que suposa el 0-1 en el marcador. I que, doncs, d'alguna manera obre aquesta jornada de preparat Teixidor. Comença el compte de l'àrbitre, se'n va cap a la porteria. Teixidor el té a terra, ha mogut la porteria. 7 minuts de temps mort, doncs res, 7 minuts d'aturades a tot estirar. En un període de 25. Bo! Una altra. Aleix Esteller, com l'ha clavat a l'escaire. A la primera, vegin aquí. Esteller acaba de fer el 0-2. Sí, li ha deixat una miqueta d'espai al Didac i a l'Aleix Esteller no li pots deixar ni un mil·límetre perquè te l'aprofita. Estava marcant molt bé, però aquí, la rematada a l'escaire. Igualada està empatant. Si encaixés un gol, l'Igualada, davant del Calafell, jugant a les comes, a Igualada. El primer gol. Doncs 25 segons ha tardat en colar-se al play-off. La felicitació per Burgaia. Sí, ha sigut un rebol, ha tocat no sé quin jugador i se li ha posat per la mà de parar en el Jan Marimon. Aquí veiem. Dos. Bona. Bona aturada, però encara tindrà la segona opció. Juga Teixidor. Un 2-2. I ara sí. Ara sí. Jo crec que és de Burgaia o no. El seu company, anem a veure la repetició, perquè és probable que el noi l'hagi tret ràpidament de dins de la porteria. Aquesta és l'acció del gol. Sembla que toca dalt, no? Toca dalt, sí, sí. I després Burgaia l'ha rematat. Anem aquí. Sí, sí, toca, surt. Sí, sí, hem vist a la primera meitat molt picat en el partit, amb circulació de bola molt ràpida i molt segura. El Noia, i quin gol acaba d'anotar Bargalló. D'aquesta manera, doncs Bargalló torna a col·locar el seu equip en la quarta plaça del play-off. Victòria del Noia i empat del Reus. Anem a escoltar la banqueta. Amb aquest resultat i el que hi ha a Reus acabarien quarts. Milloraria una mica la seva situació. Guanyaria una plaça, però sobretot un possible desempat del play-off a tres partits. Gol! Se l'han fet ells. Se l'han fet ells, se l'han fet els jugadors del Voltregà amb aquest mal rebot al 2 de petició. Sí, es veu clarament. Sí, entre el Didac i el... La segona, que llença el Voltregà. No ha aconseguit transformar la primera. L'equip de Sant Hipòlit. Anem a veure Gerard Teixidor. Gavarró preparat, esperant la indicació de l'àrbitre. Arrencarà i s'acostarà primer a la porteria de Miquel Estrada. Cap un costat, cap a l'altre. I el tenia avançat. Costa. I el noi esgotant, eh? No... Sí, ara ja fent córrer. Mira, molt bé. Molt bé. Molt ben treballat. Treballant aquesta situació de superioritat numèrica per la blava, ha aconseguit a l'Eix Esteller col·locar el 2-5. El segon pal, esperant, atraient, vegin aquí si ja no hi arriba, i que bé la col·loca Martí Gavarró, que bé la creua. Falta últims segons, i tot i que la victòria serà pel Noia, em sembla que es prepara un gran comiat aquí a Sant Hipòlit. El públic, sobretot el d'una zona on hi ha els seguidors més fidels, fa estona que estan drets, esperant aquest instant. Acaba el partit. Recordin, el Noia